Bueno, doncs vinga, som-hi. Bon dia a tothom. Bueno, avui les condicions meteorològiques no em permeten poder fer la sessió d'inicial normalment on la faig, sí, que és a l'exterior, en una altra seta que tenim. I bueno, ho farem des de dintre casa. Avui poder, pues, com que no tinc tant espai dintre casa, doncs poder no veureu tan bé com altres dies, però bueno, ja veureu que no hi ha cap tipus de problema. D'acord? Simplement que hi haurà un exercici, doncs quan he d'aixecar el braç amunt, no el veureu, però bueno, simplement és perquè sàpiga el moviment. La resta ho veureu perfectament. D'acord? Com heu pogut veure en les xarxes socials de l'Ajuntament, han penjat un link que us va directament a la pàgina del YouTube, on estan totes les sessions que portem fent en online des del primer confinament, és a dir, des del març. Ara teniu un total, ahir ho estava mirant, un total de 83 sessions. D'acord? Per tant, teniu milers i milers d'exercicis, diferent varietat, diferents tipus de sessions, d'abdomen, de tronc superior, de tronc inferior, de cardio. Teniu moltíssimes coses que pugueu fer, per tant, espero que les pugueu disfrutar i gaudir de lo millor possible i amb la màxima responsabilitat. Seguirem fent sessions online fins que bueno, la situació actual ens ho permeti, vale? I ens puguem retrobar presencialment. D'acord? Doncs la sessió d'avui són 8 exercicis, vale? Són exercicis de força, dos de força, hi ha una miqueta de tot, ja ho veureu, ja és treball de variació de grups musculars, bueno, ja ho veureu, molt senzilleta, vale? L'únic que sí, ara ja comencem a pujar, no? com la setmana passada doncs vam començar a poc, ara ja comencem a treballar més, amb més intensitat, vale? Per tant, haureu d'incrementar doncs, una miqueta el que són les pulsacions, vale? Una miqueta el pes, les pulsacions, les repeticions, una miqueta el pes, perquè avui treballarem amb pes, després augmentem una miqueta el pes, sí que pugueu treballar amb una miqueta més d'intensitat i així no tindreu cap problema. D'acord? Doncs, com sempre, comencem amb la mobilitat articular, comencem amb la zona del cap, sí, cervicals. Ja venia a l'altre costat. Vinga, anem braços endavant. Endarrere. Obro i tanco. Fem cintura. Molt bé, seguim, cintura per darrere. Molt bé, anem cadera, som-hi, cap endavant i darrere. No, abans, al final, les sessions les podeu fer a qualsevol lloc, sí? Sí que per algunes potser necessitareu algun més espai, però al final, avui jo per exemple ho faig amb 4 metres quadrats, com a molt, ni això poder, i no hi ha cap tipus de problema. Però al final, fer esport no és un problema. El problema és que ens hem d'habituar, sí? I tindrem una constància, d'acord?
Cor, creu per davant i obro. Realitzar esport és molt fàcil i a més teniu eines a les xarxes socials de l'Ajuntament totalment gratuïtes que podeu fer sense problema i teniu 25.000 sessions que portem fent a l'ESCA i jo durant tots aquests dies. Per tant, us animo a que seguiu treballant i si coneixeu algú que no faci esport, doncs mira, li proposeu aquesta forma de fer-ho. Que ja sabeu tots que l'esport és essencial per tenir una vida sana i ben completa. Vinga, anem una miqueta de genolls. Tant un costat com l'altre. Molt bé. Clavo punta, anem turmell. Un costat com l'altre. Molt bé, perfecte. Doncs, com us he dit abans, sessió de 8 exercicis, d'acord? Tots són amb pes, tot sempre ho necessitareu. Per tant, necessitareu, ja sigui un disc de pes, una ampolla gran, vale? Ara ja sí que és gran perquè només necessitarem una pesa. Una ampolla gran, plena de sorra, de pedres, d'arròs, de lo que sigui, o d'aigua, una garrafa d'aigua de 5 litros, vale? Algo que pesi, que tingueu pes, d'acord? Jo tinc aquí, vale, tinc aquí la meva peseta, el meu disc, vale, són 5 quilos, per tant, un bon pes, d'acord? Comencem, des d'aquesta posició, sí? Cames obertes a l'alçada dels ombros. El que hem de fer és una sentadilla, bé, i quan pujo, vaig amunt, vale? Sentadilla, pujo i estiro braç amunt, el braç que tinc, el pes, eh? Sentadilla, pujo, sí, sentadilla, recordo, cul enrere, cos endavant, estiro amunt, cul enrere, cos endavant, i estiro amunt, sí? Farem 20 repeticions amb un braç, quan estiguem 20 repeticions amb l'altre, d'acord? Total de 40 sentadilles, però tornem amb braços, sí? Segueixo, treball de sentadilles, seguint les sentadilles, llavors és un treball molt complet de cames, vale? Sentadilles i disc endavant, sentadilles i vent endavant, braços rectes, sí? Les respiracions ja ho sabeu, quan no estic en contracció, inspiro, vale? És a dir, que moment inspiro, quan estic a baix, trec aire. Inspiro, trec aire. Inspiro, trec aire. Molt bé. Ja portem dos. Bien, seguim. Sobre una cama. Simplement, amb l'altra cama, per mantenir el... per tenir una miqueta de pes, vale? Treball de passons. Aixeco taló amunt. Vale? El taló de la cama, l'aixeco. Us recolzeu a la paret perquè tingueu un suport. Sí? I cos ben recte. A baix inspiro, a dalt expiro el pes al braç contrari de la cama que treballa. D'acord? 20 repeticions un costat, 20 repeticions l'altre. Bien. Seguim. També, sobre un peu. Bé, el que farem és genoll amunt. D'acord? Baixo, estiro genoll, estiro pesa. I agafo. Vale? Tot amb la cama contrària, o sigui, tot el treball és amb el costat contrari de la cama que està a terra. D'acord? Com abans, farem pinar un costat, pinar l'altre. Llavors, aquí inspiro, genoll amunt, estiro, expiro. Flexiono una miqueta la cama que està a terra. I torno. Expiro, ben recta. I torno. Expiro, ben recta. I torno. Sí? Vine una cama. Vinc l'altre, d'acord? Bien, portem 4, 5, cames obertes a l'alçada dels ombros, vale? Semiflexionem una miqueta, vale? És una miqueta, no és flexió, és semiflexió. Fiquem pes apujat al pit, com vulgueu, o a les mans aquí mateix, d'acord? El que he de fer és baixar,
Vale? I pujo. Baixo el cos. I pujo. Veureu que treballa a la zona posterior, la zona dels isquios. Sobretot a l'hora de baixar, no em baixeu corbats. No, no som una gallina, no. Sinó baixem ben recte, traiem una miqueta pit, traiem una miqueta punt. Veureu que treballa tota la zona posterior. I pujo. Baix, baix. I pujo, sí. Treballem zona posterior i pujo. Com veureu, la meva esquena està recta. Aquí inspiro, aquí trec aire. Yeah. Inspiro, trec aire. Veus? La meva esquena, la fico de costat perquè veieu que la meva esquena està recta. I això és molt important, que tingueu l'esquena recta. Si teniu un mirall al costat, pum, ens mirem al mirall, que portem l'esquena ben recta. Sí? Bien. Segueixo. Vinga, obrim cames. Anem pel sisè. Puntes dels peus obertes. Vale, comencem des d'aquí. Treball de sentadilles amb les cames obertes i treball d'ombros. Sí, similar al que fèiem abans, però amb les cames obertes. I pujo. Sí? I pujo. Vale, aquí cos una mica endavant, cul enrere. I tornem, vale? L'esquena ben recta. A dalt, inspiro, a baix, expiro. Bien, portem 6. Vamos, que ja tenim això. 7. Braços abans. Agafem que tinguem els capdells cap avall, sí? Llavors, cap endavant, l'altre enrere, flexiono totes dues i quan pujo, flexiono braços. Torno enrere. Vaig a l'altra cama. Pujo i torno. Vale, fico al costat perquè ho pugueu veure. Tenim cap endavant, l'altre enrere, baixo totes dues, porto pes aquí i torno. Vaig a l'altre. Com veieu, jo baixo cap a baix, no baixo cap endavant. Baixo, baix, baixo recte. I la pes em permet treballar una miqueta braços. Sí? Bueno, ja en són 7, queda un. Però com ho portem? Bé, no? Vinga, va, que queda l'últim. Comencem des de dalt. Vale, cames obertes a l'alçada dels ombros, el que farem és baixo i pujo. Baixo, porto al mig i pujo. Baixo, porto al mig i pujo. Sí? A dalt inspiro, expiro, inspiro, expiro, braç sempre recte, eh? Quan baixo, sentadilles, esquena ben recta i treballo aquí. Sí? Bien. Doncs bueno, ja tenim aquests 8 exercicis. Una sessió més, a cada exercici, com us he dit, 20 repeticions, la que són alternant cames i braços. 20 repeticions per banda, i no res, ja veureu, una sessió super completa. Sí, és tot un treball de tronc superior i tronc inferior a la vegada, per tant, super, super, super completa. D'acord? Doncs, com sempre, per acabar, anem amb els estiraments, comencem amb la zona del cap, anem una miqueta de cap cap endavant. Ara que relaxem el cos. Bé, una mica de costat. L'altre costat. Creu-vos, som-hi, estiro recte amunt. Bien, mai dintre, cap acompanyat. Creu cosa, agafo, feu força enrere.
Al costat. Fer força al costat i això fent força al cap. Cames, porta't a la cadena. L'altra cama. Cap endavant, l'altre enrere, vaig a buscar punta. I punta recta a terra. L'altra punta. Vinga, obrim cames, anem a buscar el mig. Anem a un costat. L'altre. Cames obertes, calmi una miqueta al costat, treball d'adductors, estirament d'adductors. L'altre costat. I per últim, cap endavant, l'altre enrere, pelvis endavant, cos enrere. Sí, dos estiraments del psoas, estiraments de tot el psoas, que és aquesta part de davant. L'altra cama. Molt bé, com sempre, per acabar, sí, fem aquestes 5 respiracions ben profundes, inspirant pel nas, traient per la boca, que cosa oxigènica, cosa que ha de relaxar-se, i res més, si entriem una sessió més, una sessió supercompleta, ja ho veureu, acabareu guai, en pla, ostres, he treballat, hi ha molt treball de cames, molt treball de braços amb el pes, per tant, supercompleta, per treballar la força a tope, i per començar ja a activar el cos per treballar amb les intensitats una miqueta més altes, sí, del que treballàvem. D'acord? Doncs espero que la pugueu gaudir al màxim, que la disfruteu a tope i bueno, us veiem a la pròxima. Sí? Vinga, una abraçada, fins la propera!